Com cada any per aquestes dates, la Regidoria de la Dona programa diverses activitats i esdeveniments per a commemorar el Dia Internacional de la Dona. El dijous 8 de març, i com ja és tradicional, amb l'ajuda de les mestresses de Casa Tirius, les alxinetines van poder esmorzar la coca amb cansalada. Unes coques elaborades pels forns d'Alginet i que van poder degustar tots aquells que es van apropar a la porta de l'Ajuntament. La Setmana de la Dona ja és tradicional, la Setmana de la Dona, fer un almorzar de coca en cansalada. Les dones ja ho tenen ja per costum i així no falla ninguna. Fan altres actes, durant la setmana fan molts actes, però el que és este dia no fallen a replegar l'almorzar. Pues perquè nosaltres estem dispostes, sempre des del primer any que se va fer, a col·laborar, i estem dispostes a col·laborar en l'Ajuntament, en la Setmana de la Dona i en altres actes que ens ho diuen. A les 12 del migdia, la regidora de la Dona, Maria José Martínez, va ser l'encarregada de llegir el manifest i convidar a tots i totes a seguir gaudint dels actes programats per aquesta setmana.